ICL ha presentat aquest dimarts el projecte de construcció de la primera planta de purificació de sal per a la seva tramitació a l'Ajuntament de Sallent. Es tracta d'una primera fase que s'ubicarà dins de les instal·lacions actuals, properes a la planta de flotació. Aquesta infraestructura implica una inversió inicial de 2,5 milions d'euros i ha de permetre la producció de 150.000 tones anuals de sal de desgel de carreteres per a nous mercats. La nova planta de purificació no estava inclosa inicialment en el Pla Fènix, però la seva construcció es considera imprescindible per accelerar el projecte de restauració dels dipòsits salins del Cogulló i de la Butjosa, donat que permetrà processar la sal d'aquests dipòsits i convertir-la en sal d'alta qualitat a nivell internacional. La nova planta forma part de les mesures transitòries que ICL està adoptant per minimitzar l'ús del dipòsit del Cogulló durant el període que es requereix per a poder traslladar de manera adequada la producció de Sallent a Súria. L'objectiu d'ICL és disposar de la primera fase del projecte durant el primer trimestre de l'any que ve, per posteriorment seguir ampliant aquest tipus d'instal·lació i valoritzar i comercialitzar part de la sal que avui s'emmagatzema als dipòsits salins del Cogulló i la Butjosa. Paral·lelament, diferents representants de les entitats que formen part del Fòrum Econòmic de la Catalunya Central, juntament amb treballadors d'Iberpotash, han lliurat a la delegada del govern un total de 3.100 signatures recollides en defensa de la mineria sostenible a la comarca del Bages. Aquesta acció s'emmarca en el procés d'incertesa que s'està vivint aquests darrers dies a la comarca davant una sentència judicial que fixa que l'empresa minera Iberpotash deixi d'abocar Ronam-Salí al Cogulló el 30 de juny. Una sentència sobre la qual empresa, treballadors i entitats n'han demanat la pròrroga. El paquet de signatures lliurat avui són de 7 cambres de comerç, 12 associacions empresarials, 11 col·legis professionals de la comarca, 6 gremis professionals, 7 unions de botiguers i 238 signatures entre empreses i empresaris. Aquestes se sumen a les ja lliurades després de l'acte de suport a la mineria fet el passat 13 de maig a la zona del Nou Congost de Manresa. Hi havia un moment que es tenia que visualitzar, que tenien que entregar les signatures que visualitzaven, doncs, aquestes 7 càmeres de comerç, aquestes 12 entitats empresarials, aquestes 7 unions de botiguers, aquests 11 col·legis professionals que estaven al darrere d'aquest manifest, que el que feia era donar suport a que entre tots es busqués una manera suficientment sostenible mediambientalment, però que pogués suportar l'activitat econòmica futur. Això no es va visualitzar el 13 de maig, que era el que volíem és que es vegués que el territori estava darrere d'aquesta voluntat de pacte i voluntat d'acord, però, a més, necessites papers i necessites documents on suportar-ho. Vam obrir un espai de temps posterior al 13 de maig per qui no havia pogut venir o no havia tingut l'oportunitat de documentar-ho prou bé. Vam acabar aquest procés i avui és quan visualitzem l'entrega a la delegació del govern de tot aquest suport transversal del territori. Des de la delegació del govern s'ha assegurat que per part de l'administració pública, que ja es va posicionar a favor de la moratòria en la votació al Parlament el passat dijous 5 de juny, ja s'ha fet tot el que estava en les seves mans i ara queda restar a la paraula del jutge. Crec que és interessant que es conegui molt més el plantejament o la proposta concreta que l'empresa ha fet en aquests moments que tenim sobre la taula, que a més, des d'un punt de vista territorial, jo valoro positivament que avança la restauració dels RONAMs, que en aquests moments ja hi havia un pla de restauració, però que aquest plantejament que es planteja en el jutge el que fa és avançar els terminis, diguem-ne, i la quantitat de volum tractat, per tant això per mi és molt rellevant i crec que serà interessant que la pròpia empresa pugui explicar exactament els termes d'aquesta proposta. En aquest sentit, el procediment ara ja és molt reglat, és judicial, en part ja no depèn dels que estem aquí, diguem-ne, els que estem aquí, o ells sobretot han fet els deures per entendre'ns, i a partir d'aquí doncs depèn més d'una instància judicial. En cap cas estava en mans del govern, això em sembla que ho hem intentat explicar, però bé, no val la pena, suposo, acabar-ho d'explicar, és a dir, això venia d'una sentència ferma i el que es pretén és dir, en els termes en què estava prevista, no es pot complir el 100% de la sentència que en el seu moment fa més de 2 anys es va determinar una data, sobretot és la data, no és tant l'alçada, no, la cota i així. 10 dies abans de la data límit legal perquè l'empresa minera deixi d'abocar un Ronam-Salí al Cogulló, sembla que la majoria d'actors socials i polítics estan a favor i convençuts que el dia 1 de juliol Iberpotash podrà seguir tirant Ronam-Salí al Cogulló. El proper dia 29 se sabrà si Iberpotash podrà seguir abocant el Ronam-Salí del Cogulló a partir de l'endemà.
el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha acceptat a tràmit l'incident d'execució de sentència que va presentar l'empresa Iberpotash davant del jutge per poder seguir abocant-se a la Sallent més enllà del 30 de juny. El jutge ha convocat a totes les parts implicades a una vista que ha fixat pel proper 29 de juny per escoltar totes les posicions i prendre una decisió. L'empresa minera demana una moratòria de 20 mesos que va acompanyada d'un seguit de mesures transitòries per poder seguir abocant de manera controlada el cogulló fins que hagi acabat de construir la rampa de Cabanasses, que ha de permetre el trasllat de l'activitat de Sallent a Súria. El 30 de juny és la data límit fixada perquè Iberpotash deixi de fer-ho, per donar compliment a una sentència judicial ferma. Segons Iberpotash, si no es produeix aquesta moratòria, l'empresa no podrà garantir la continuïtat de tots els llocs de treball de Sallent. La companyia minera va rebre la resposta del jutge aquest dimecres al vespre, on els informa que accepta tràmit la petició de moratòria i el cita per al proper 29 de juny, un dia abans de la data assenyalada per finalitzar els abocaments en una vista als jutjats.